Bon dia, sigueu benvingudes i benvinguts a un nou programa d'En Veu de Dona, un programa de ràdio de dones reporteres de Mataró. Al llarg d'aquest mes i amb motiu del dia 25 de novembre, Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència contra les Dones, a Mataró es porta a terme activitats relacionades amb aquesta reivindicació feminista. Avui, en aquest programa, parlarem de les violències masclistes amb la nostra convidada, la Gemma Altell Albaja, psicòloga social i feminista i també codirectora del G360. Desitgem que us resulti un programa molt interessant. Ens agrada que ens escolteu i que compartiu amb nosaltres aquesta estona. Tot seguit us avancem al sumari del programa, que avui li hem modificat el format. Començarem amb l'entrevista que ens farà l'Anna Garcia amb la Gemma Altell. Tot seguit escoltarem un tall de veu de la xerrada que va fer la nostra convidada en les jornades de formació sobre violència masclista en l'àmbit familiar a Terrassa. A continuació, la companya, la Pili González Agapito, ens comentarà l'acte que es va portar a terme el dia 25 de novembre, aquest passat dilluns, davant de l'Ajuntament de Mataró. Comencem! Les últimes pàgines d'un llibre, sentir la pluja sobre la pell i veure com desperta el dia, fer-te l'amor després de tant de temps. Del mig de la runa arrencar l'alegria, sentir que portem a dins els déus i contra el mur morir-nos de riure. Ser iguals vol dir ser igual de diferents. I plou allà on ens falta l'aigua i algú que està en guerra fa la pau. I a poc el món es para i la vida comença a ballar. Ja sé que ens trencarem, que ens caurà a terra el món. Ja sé que plorarem i que podem perdre-ho tot. Per sempre no hi ha res i el tren del temps no frena. Tinc un desig només, que tot valgui la pena. Cançons a la lluna plena, sentir la terra amb el pas descalç, riure de nou de la broma de sempre, quan no l'esperis fer-te un regal, viure l'estiu sota l'aigua clara, ballar borratxos la nostra cançó i dir-t'ho tot amb una abraçada, si alguna cosa pot dir-t'ho tot. I plou allà on ens falta l'aigua i algú que està en guerra. Anna, com vulguis, pots començar l'entrevista amb la Gemma Altell. Hola, bon dia, Gemma. Bon dia. Moltes gràcies per acceptar la nostra invitació a Dones Reporteres. Ja vas venir fa 6 anys i aquesta vegada hem volgut tornar a comptar amb tu i moltes gràcies perquè aquest dia tu estàs molt atrafegada amb molts actes. Primer de tot, mira, et volíem preguntar, tu ets cofundadora de la consultoria de gènere G360. Sí. El primer que s'ha sorprès és el nom. A què es deu i a què us dediqueu? Bé, haig de dir, sí. Bueno, està bé, no m'ho solen preguntar i me n'alegro d'aquesta pregunta perquè no és fàcil. De fet, ens diem G360, cartografies humanes i socials, imagina't, Aquesta és l'abreviatura. La G és de gènere i 360, el que volem dir amb això és que analitzem i mirem la perspectiva de gènere des de tots els punts de vista. Val? És a dir, que al final el que ens interessa no és treballar específicament en un àmbit, sinó entendre com les desigualtats de gènere ens impacten a tots els nivells, no? Tant a nivell social en tots els àmbits, laboral, personal, educatiu, etc., com també a nivell subjectiu, diguem, no? Com hem crescut, diguem, amb aquestes desigualtats de gènere. Oh, molt bé.
Doncs ara volíem preguntar ja. Mira, aquesta setmana, hem sabut, i precisament ahir, jo abans d'anar a dormir mirava les notícies, i a Linares un home de 30 anys ha matat, ha assassinat als fills de la seva parella. Un el va assassinar i l'altre està molt greu, ingressat a l'hospital. I fa uns dies la noia aquesta de 15 anys, d'un lloc d'un poble d'Alicante. Sí. Què està passant? Aquesta noia només feia mig any que sortia amb aquest nen, amb aquest noi, i es veu que del seu entorn ja ho sabíem que era una noia maltractada. Per què passa això? Què està passant, Gemma? A veure, aquesta pregunta està bé, que me la feu, vull dir que no és una crítica, però ens la fan moltes vegades i ens és molt difícil donar una resposta. O sigui, tenim algunes explicacions, però no expliquen tot el fenomen. De fet, jo crec que és una qüestió que l'anirem veient amb un procés més històric, no? més llarg. Per una banda, hi ha una capacitat més alta, per una banda, en general, de les dones, d'identificar la violència que viuen abans del que ho feien en temps anteriors, més aviat en el procés, diguem, i per l'altra, de posar-li l'etiqueta de violència masclista. Vull dir que assassinats com aquests, fa 30 anys o 40 anys, segurament no haurien estat nombrats com a crims masclistes i haurien passat per un diari de successos. M'explico? Llavors, sí. Ara, a l'agrupar-ho tot en la mateixa categoria, que és on ha d'estar, diguem, fa que diguem que sigui més reconeixible i li puguem posar nom. Això és una qüestió quasi comunicativa, però és important, no? Té a veure, per una banda, amb la sensibilització amb el tema i per l'altra, amb la forma com ho comuniquem. Per altra banda, diguem que les cotes d'igualtat estan augmentant, com et deia a l'inici, la presa de consciència de les dones i, per tant, el límit a la violència s'està posant abans, moltes vegades, i això fa... no és que això provoqui la violència en si mateixa, però de vegades aturar aquesta violència no és fàcil si no tenim un context protegit, acompanyat, etc. No? I això requereix de... Jo sempre ho dic, i sé que pot ser una mica polèmic, però requereix que prendre consciència de la violència i aturar-la, diguem, o posar-li un límit, ha d'anar sempre de la mà d'un procés d'acompanyament de xarxa familiar, de xarxa afectiva i de l'entorn, i també professional, sempre que es pugui, per fer-ho de la millor manera possible i no posar-nos en risc. Això és una altra qüestió. I també, i jo diria que és una de les qüestions més importants, en aquest moment on s'està qüestionant els privilegis masculins, no? El rol de la masculinitat, etc., jo crec que això en alguns homes, evidentment, si estem parlant de qüestions tan greus, és puntual, doncs està provocant una reacció, i molt alimentada aquesta reacció per tots els moviments ultraconservadors i ultramasclistes que trobem sobretot a les xarxes, el que anomenem ara la manosfera, no? I això està alimentant, avalant i legitimant violències que d'una altra manera potser no arribarien a aquest extrem. Sí. No sé si s'entén una mica el que vull dir, O sigui, hi ha una reacció patriarcal. Sempre dubtem, això sí, si cal posar-ho sobre la taula o no, però bé, és així. Estem en un moment de transició, per dir-ho d'alguna manera, no? On la igualtat està creixent, s'està assenyalant el masclisme, s'està assenyalant molt les violències sexuals, i això provoca una reacció. Sí. Ja veig que has contestat la següent pregunta, més o menys. No, perquè t'anava a preguntar que el número de dones assassinades va en augment, i sentir que augmenta, que sempre els ha hagut de dones assassinades. El que passa que ara, clar, es posa, per lo que tu acabes d'explicar, que ara es visibilitzen més aquests casos de dones assassinades, però recordo que sempre és veritat que havia hagut, i ara la gent sí que és veritat que està més sensibilitzada, perquè abans sentia que, no sé, en el bloc on vivies, que el veí tal apellissava la seva dona i ningú feia res. Avui dia això seria impensable, perquè qualsevol veí o dona o home que sigui trucaria a Mossos d'Esquadra o trucaria a policia local, i abans la gent no ho veia com normal perquè estava dintre de l'àmbit de la llar. Sí, a veure, jo m'alegro que tinguis aquesta visió optimista i l'escolto i la recullo així, i m'agrada molt, perquè penso que si ho dius és perquè reflexa, no?
com a mínim el teu entorn. A veure, com et diria, jo no sóc tan optimista respecte a la implicació ciutadana i comunitària, però sí que és veritat que les campanyes últimament estan anant molt cap aquí, cap a interpel·lar la responsabilitat col·lectiva o, bueno, no sé si la responsabilitat, que dit així potser sona una mica fort, però bueno, el compromís, no? El compromís col·lectiu per erradicar les violències masclistes, i sí que és veritat que això ha millorat. El que passa que segueix sent complicat aconseguir que la gent s'activi. Però sí, és veritat que ha anat a més, sí, això tens raó. I de fet jo crec que la solució, a veure, és molt difícil dir que hi haurà una solució, però un canvi qualitatiu crec que passaria bastant per aquí. Bueno, la campanya... Perquè el compromís fos col·lectiu. No només d'avisar la policia, sinó de sanció social, sobretot dels homes a altres homes. Exacte. Doncs, llavors... Has dit una cosa? Sí? Mira, una companya vol preguntar també, la Pili. Sí, i tant. La Pili González. Què tal, Gemma? Dius responsabilitat d'homes cap als homes. Has dit abans, després estem en un moment de transició cap a on? Cap a millorar, suposo, no? Diferent, on el tema del gènere, d'alguna manera, aquesta qüestió tan binària de dues categories tancades, jo crec que amb els anys, però han de passar desenes, s'anirà diluint, i les desigualtats estructurals crec que, bé, no sé, és difícil de dir perquè el patriarcat porta molts segles, però esperem que puguem arribar a unes cotes d'igualtat en les que això ja no es produeixi d'aquesta manera. Ara és un moment, això és una opinió personal, és un moment en el que de desentesa, de desencontre una mica així, com a categoria dones i homes. Després en la individualitat hi poden haver diferències, però crec que també està tenint impactes en les individualitats perquè les dones estem avançant cap a un lloc i ens estem d'alguna manera com alliberant d'algunes qüestions històriques i els homes estan, com ho diria, intentar trobar el seu lloc, uns més que altres, però s'han de repensar, redefinir, i hem de veure si en aquesta redefinició, doncs, si hem de seguir amb aquestes dues categories o hem d'obrir una mica més la ment, no?, amb el tema de gènere. Per això hi ha tota aquesta interacció amb la qüestió LGTBI, etc., no?, per veure cap a on anem amb el tema del gènere, que són debats molt, molt, molt amplis. I per altra banda, de la primera part que em deies, d'homes cap a homes, sí, és a dir, amb aquesta qüestió de... Sabeu aquest hashtag que va sortir del Not All Men? No sé si va ser ara arrel de la Giselle Pelicot o... Sí. Bueno, doncs una mica de sortir d'aquesta posició defensiva, no?, de separar com els violadors o els agressors en una categoria tancada, i aquí l'ideal seria que els homes poguessin identificar, no?, en alguna mesura, que en algun moment han pogut exercir violència sense ser-ne conscients, no?, de diferents graus, diferents intensitats, perquè no podien identificar-ho amb l'educació que han rebut, etc. Vull dir que no es tracta de posar-los a la presó, es tracta de fer una comprensió del fenomen, no?, i com individualment cadascú s'ha vist implicat aquí, i a partir d'aquí, bueno, entendre que la construcció de la masculinitat tradicional doncs, ha portat a exercir violències de diferents nivells o diferents tipus, i ja està, fer un reconeixement i potser aquí canviar, i quan les veus en el teu company, no? Doncs a l'hora de, per exemple, doncs, compartir vídeos de dones de determinada manera o qüestions que tenen a veure amb, per exemple, objectivitzar les dones, el que sigui, doncs deixar-ho de fer i sancionar-ho, no? Quan algú parla malament de les dones perquè tenen relacions sexuals o... no? Doncs no entrar en la complicitat aquesta de la masculinitat més tradicional, no? M'explico? O sigui, sí. posicionar-se d'una altra manera. Veig que ara l'optimisme ha canviat de bàndol, Ha sigut tu que has dit, no?, que estem cap a un moment de transició, no?, cap a aquesta més igualtat. En canvi, a mi em preocupa molt els adolescents, no? És que l'altre dia em comentava en un grup, no?, que estan farts de feminisme. I vaig dir, no? Ho deia, jo suposo que és la pèrdua de poder aquesta que portem com a ADN social, no?, del patriarcat, que està, vulguis que no, doncs, interioritzat, no? Però em va sorprendre, no?, perquè jo no sé si a l'institut no els hi feien prou bé explicar què era, però em van dir, ja estem farts, no? Vaig pensar, a veure si està fent l'efecte boomerang, tot això. Sí. Jo soc bastant crítica amb això, perquè penso que, a veure, els estem ensenyant a aprendre paraules tècniques
però no sé si a canviar comportaments, ja entens des d'on. A més, es fa moltes vegades un treball que és un bolet, no? Que ve una entitat especialitzada en el tema, va fer un taller marxa, i estem qüestionant molt els homes joves, quan al final, jo ho deia ahir justament en una xerrada, no oblidem que les persones joves han estat educades per nosaltres. Clar, jo tinc una filla de 22 anys i una de 18, clar, han estat educades per la meva generació. I a la meva generació, jo tinc 53, la meva, l'anterior, val? Vull dir, ens hem educat en el patriarcat, totes nosaltres. Llavors, què pretenem? Que els joves de cop, així, havent estat educats per nosaltres i col·locant nosaltres en la posició còmodes de mirar només cap als joves si canvien o no, i nosaltres què? No ens interpel·lem en qui som i com hem educat els nostres fills i filles. Vull dir, em sembla una mica adultocèntric, no?, aquesta mirada, que és un terme que últimament es parla bastant i jo penso que és bastant real. I els joves fan el que poden en un món molt inestable, molt fràgil, no, per diferents qüestions, no només per una qüestió de masclisme, ja no cal que us expliqui, que ho sabeu perfectament, no?, en un món molt incert. I en realitat, la gent que es dedica a treballar en els instituts, etc., el que et diu és que al final estem fent molt de soroll amb un percentatge molt petit de nanos que estan comportant-se de forma molt masclista. El que passa que potser n'hem de parlar d'una altra manera del feminisme, potser no hem d'anar donant eslògans, sinó hem de parlar de capacitats emocionals, hem de posar en valor les capacitats emocionals, hem de posar en valor la resolució no violenta dels conflictes, per exemple, hem de prestigiar la igualtat, ho hem de fer d'una manera més pràctica i més aterrada, i no tant des dels conceptes. No sé si m'explico, perquè ho explica molt en conceptes, justament, però a vegades és una mica superficial, diguem, la manera com ho afrontem. Hola, Gemma, jo també et volia comentar, quan abans dèiem d'aquest futur que esperem que sigui més igualitari, potser d'aquí unes dècades, que ara en aquests moments és quasi bé una utopia, però bueno, que jo crec que anem cap allà, perquè jo també sóc optimista. Potser els mateixos homes tenen, quan parlàvem ara d'aquest moviment del no talment, que són els mateixos homes, com moviments com aquest o com el d'homes igualitaris, que són els que han de fer que entre ells dir-se i qüestionar-se tot aquest patriarcat, no? I potser se sentiran menys afectats, no?, de que siguem les dones que els estiguem dient això no ho fas bé, això no ho fas bé. Si són ells mateixos i fan aquesta reflexió mútua, no?, que avançarem més. Clar, a veure, jo crec que són dues coses que les dues han de fer, no? És a dir, per una banda, les dones ens hem de, i ja sé que és una paraula ja molt utilitzada, i a mi no m'agrada massa, però ens hem d'empoderar, podem parlar. És a dir, per exemple, la campanya que ha fet la Cristina Fallaràs amb el tema de les violències sexuals, i ara n'ha tret un llibre sobre testimonis de violències sexuals, em sembla un exercici molt útil i molt interessant de denúncia pública, denúncia social, no denúncia judicial, que això és una altra cosa, però com de poder anar posant paraules, i que totes ens puguem legitimament dir, bueno, sí, a totes ens han passat coses d'algun grau o nivell, no? A vegades molt diferents, a vegades petites, però que són d'aquest ordre. Llavors, nosaltres hem d'anar fent aquesta tasca. La qüestió és que aquesta tasca no necessàriament ha d'anar vinculada a tots els homes al món i ha de provocar una guerra de sexes, que és una cosa que jo crec que no ens ajuda. I sí que crec això que dius, que per altra banda els homes han de poder fer una cosa que no estan acostumats a fer, que és parlar entre ells de coses profundes, mostrar les seves vulnerabilitats i fer autocrítica. I aquestes són unes claus de conversa que crec que habitualment no tenen. I sí que crec que han d'entrar en aquesta pràctica de fer això. Sí, i les dones no els hem de... no només no els hem d'estar assenyalant tota l'estona, en plan, això que et deia, no?, guerra de sexes, sinó que tampoc els hem de fer la feina. No, és que no una altra cosa. Doncs moltes gràcies, Gemma, ja sé que vas amb el temps just. I donar-te les gràcies de nou per col·laborar amb el nostre programa. A
vosaltres. I a més, dir-vos que és molt agradable poder contestar preguntes així sense el rellotge, malgrat soc jo la que tinc pressa avui, però... S'han quedat algunes, o sigui que t'emplacem per un altre programa més endavant. Perfecte, d'acord. Si no és la setmana del 25, segur que és més fàcil. D'acord. Moltes gràcies, Gemma. Molt bé. Gemma, el que sí que farem, i és que te vam estar comentant i que vas estar d'acord, de que sí que posarem ara un tall de veu d'aquella xerrada que vas fer a Terrassa. Molt bé. I que ens va agradar moltíssim, especialment el tros de les famílies, saps? Val. Sí, jo crec que... Sí, a veure, no està bé que ho digui jo, però sí que a mi vaig estar contenta d'aquesta proposta perquè crec que és un espai, la família com a tal, que s'ha d'assenyalar com un niu de moltes violències. Ja sé que això és difícil perquè totes ens mou i totes tenim família, però hem de pensar que més enllà de les persones individuals que conformen la família, les estructures familiars a vegades doncs, faciliten, no? Situacions o poden facilitar violències, així que sí que estic molt contenta que el poseu, i tant. Sí. Moltes gràcies, Gemma. Vinga, a vosaltres. Adéu. Adéu. Clar, aquí el tema de la família estava situat a dos nivells, però sobretot recordeu que estava com molt en el relat, estava molt centrat en aquest microsistema, no? En la història familiar de cada un i de cada una. Sens dubte, i jo com a psicòloga sens dubte penso que la història familiar de cada una tindrà molt a veure amb les violències que esdevinguin després a la vida, però hi ha una altra dimensió que em sembla que és la més rellevant i la que m'agradaria avui posar més l'accent, que és en aquest macrosistema. Com la família i els valors associats a l'obediència, a la infància, a la dona, tenen a veure amb aquesta institució familiar i com es defineix socialment la institució familiar. Com ha de ser la institució familiar? M'explico? És a dir, no reflexionarem tant entorn de les històries familiars, que sens dubte les històries familiars individuals estan tenyides d'aquesta mirada sobre la institució familiar, molt tenyida, però no vol dir que totes les famílies en el seu sí estiguin vivint unes determinades violències, sinó que tenim una estructura que defineix la família d'una determinada manera. I això, com sabeu, condicionarà altres nivells. Entre altres, per exemple, en aquest segon nivell de l'exosistema que ja nombràvem fa anys, com això deriva i com les institucions, després que es despleguen, avalen aquesta mirada patriarcal de la violència. No? Per exemple, l'Església és un exemple molt clar. I perdó de les diferents visions religioses a la sala, no? Però com avala, i penso que ho anirem veient al llarg de la presentació. Què és el model de família tradicional? I aquí hi ha un apunt. Quan parlem de família tradicional estem fent un sinònim a família patriarcal. És una institució patriarcal, de fet és la institució patriarcal per excel·lència. Llegim i ja veieu que us he subratllat el que m'interessa, sobretot que us quedeu. El patriarcat, que ja ho sabem totes, però recordem, és un sistema de domini institucionalitzat que manté la subordinació i invisibilització de les dones i tot allò considerat com a femení, creant una situació de desigualtat estructural basada en la pertinença a determinat sexe biològic. Per tant, com dèiem, aquesta escola de desigualtat de gènere. L'important aquí és que té el seu origen històric a la família, la prefectura del qual exerceix el pare i es projecta tot l'ordre social. Imagineu-vos si té potència en el desplegament del masclisme en la nostra societat. Aquesta situació es manté a través de règims, hàbits, costums i pràctiques quotidianes, idees, prejudicis, lleis, institucions socials, com dèiem, religioses i polítiques, que defineixen i difonen una sèrie de rols a través dels quals es vigila, s'apropia i es controla els cossos de les dones i infants, a qui no se'ls permet gaudir d'una igualtat completa d'oportunitats i drets. Això és el patriarcat, i bé originat per la família.
Val? Jo ampliaria, i de fet després ho desenvoluparem una miqueta més, i ja ho veieu que a les taules ja està definit així, que no només estem entenent aquí els infants, sinó moltes altres persones dins de la família que poden ser víctimes de violència o poden rebre aquesta violència fruit d'aquestes desigualtats. Val? Per tant, obviar aquesta realitat de que el patriarcat del que ens omplim la boca té el seu origen a la família i té una escola d'aprenentatge permanent en les famílies, és com parlar de l'estructuralitat sense entendre quins són els mecanismes que fan que aquesta estructuralitat es mantingui. És un dels elements claus. Quines són algunes de les característiques de la família patriarcal que prenen una especial importància o que és important tenir en compte en els contextos de violències masclistes o que operen, no, en aquestes violències masclistes? Doncs, a veure, està previst el torn de paraules després, però si algú discrepa fortament en alguna de les coses podeu tallar-ho i intento explicar-ho més. A totes les famílies, de manera més explícita o no, i aquí sí que parlo de cada una de les famílies, existeixen unes jerarquies i hi ha relacions de poder. Algunes són formals, d'altres són informals, algunes són més explícites, d'altres menys, però sempre hi ha aquesta jerarquia, normalment en relació a diferents qüestions que ja són d'ordre social general, no? Ara anirem veient. Relacionat amb aquesta jerarquia tenim l'obediència, no? Perquè es manté una jerarquia i una relació de poder, hi ha d'haver relacions d'obediència. De fet, convindreu amb mi que tenim una frase o una forma de mirar la infància que tot sovint utilitzem i segurament moltes i molts de nosaltres hem utilitzat en algun moment, que és aquesta idea d'associar, sobretot quan són petits, els infants que són bons, quan diem és molt bo, es porta molt bé, té a veure amb l'obediència. Sí? És a dir, tenim l'obediència com un valor a complir, com un valor social, i entendrem que això, més enllà que estiguem d'acord o no, ara no estem parlant des d'una perspectiva educativa, ni perquè sóc molt fan de posar límits als infants, però l'obediència és un adoctrinament respecte a una determinada manera que ens hem de comportar en societat. Val? Llavors això ho aprenem a la família i està dintre de les funcions de la família. Per altra banda tenim la mirada adultocèntrica, que això és una qüestió de la que se'n parla molt últimament, no? Aquesta idea que també té a veure amb la jerarquia, de com les persones adultes tenen un valor, la seva opinió, el seu pes, les seves decisions, un valor diferent al que tenen els infants o adolescents. Òbviament hi ha una part d'això que té un sentit, no? I que té a veure amb la maduresa i té a veure amb la capacitat de desplegar les decisions, però sovint també està trufat de prejudicis o d'una mirada amb prejudicis respecte a la mirada de les noves generacions, etc. i es menysté. Això no vol dir que les famílies siguin assemblees, però de fet estem sovint molt lluny de ser assemblees, m'explico, d'aquesta igualtat de poder. Una altra qüestió, estic una mica posant sobre la taula coses que segurament quan jo les estic explicant us ressonen a totes i a tots perquè estan present en totes les famílies, però les tenim ja tan integrades, és com les desigualtats de gènere en general, no? Les tenim tan integrades que sovint ja ni en prenem consciència. Llavors una altra qüestió molt present en les famílies són els secrets familiars. Els secrets, a vegades, això ho ha explicat molt bé la teràpia familiar sistèmica. A vegades aquests secrets poden ser molt greus, molt punyents i d'altres són molt més banals, però el concepte del secret com quelcom, com una informació que s'ha de procurar que es mantingui dintre d'un espai i no pot sortir, o sigui, definint molt clarament quines són les fronteres internes i externes d'aquella institució, això és bastant habitual, què es pot dir i què no es pot dir. Què cal mantenir, en ordre a mantenir també la institució preservada, diguem, de males influències externes. És una manera de mirar-ho. Segur que si repasseu, en algun punt heu tingut secrets familiars d'aquests que no s'han pogut compartir més enllà de la família. Una altra qüestió que també té a veure amb la mirada adultocèntrica, però que no és exactament el mateix, és aquesta idea de la infància entesa com una propietat de pares i mares. Evidentment això ha evolucionat molt i després parlarem una mica d'algunes lleis que evidentment ara estan, ja evidentment han avançat molt amb els drets de la infància, però en la mirada social continua havent aquesta lògica de jo soc, això ho reprendrem després amb els mites, m'agradaria no repetir-me però hi ha idees que estan lligades, jo soc qui sé millor el que necessiten els meus fills i filles. Sí? Aquesta idea que evidentment les persones que estem en protecció a la infància
no us trobeu en aquesta situació, però bueno, s'entén, diguem, com una disfunció quan les coses van molt malament, però de partida s'entén que pares i mares, a més, deixeu-me dir, els que sigueu aquí mares i pares per ciència infusa, no? Neixen els nostres fills i filles i nosaltres ja sabem el que és el millor per ells i elles. Quan, bueno, a vegades no és tan fàcil, no? És un aprenentatge, diguem, però sí que té a veure amb aquesta idea de propietat. Una altra qüestió que us l'he remarcat, perquè em sembla que és fonamental amb el que estem parlant, no? Dins de la família el valor de les dones està sobretot a través de la maternitat i les cures familiars. O sigui, tenim, això ho sabem en general, però no ens n'oblidem que en la família també és així. Aquest és el missatge i el que estem aportant, no? De fet, les famílies en les que no hi ha fills i filles, doncs a vegades, com també apuntaré en un altre moment, semblen una excepció a la norma. No sembla que sigui una família, sinó que sembla quelcom excepcional, no? I per últim, el tema de la concepció de la indissolubilitat de la unitat familiar. És aquesta idea d'una institució que, independentment del que passi, es perpetua o s'ha de perpetuar com a tal. M'explico? Com a molt ara podem fer algun canvi en els cognoms, no? Podem posar els cognoms de la mare primer, això ja fa uns anys, també podem treure'ns un cognom si hi ha hagut una situació molt conflictiva, però com després també comentaré, en la pàtria potestat això diguéssim que és una qüestió fixa, que és inamovible, no? Per tant, és una institució a la que tu no pots renunciar. Tu pots renunciar a una feina, pots renunciar a un grup d'amics, pots renunciar a totes les relacions, però a la pertanyença familiar, independentment del dany que generi, no hi pots renunciar, o legal o simbòlicament no hi pots renunciar. Que ens semblen coses lògiques i ens poden horroritzar perquè evidentment moltes vegades la família sentim com aquell lloc que ens dona el nostre lloc en el món, no? Però no sempre és així i en canvi ho estem definint com un universal, no? Aquesta qüestió. Aquí us he posat algunes creences populars per comentar-les, perquè veieu que això no m'ho invento jo, no? Sinó que està en el sentir, en el saber popular, i com, fixeu-vos com es va filtrant. Estan a castellà, perdoneu, perquè vaig trobar aquesta web a castellà i ens va semblar molt interessant i vam decidir deixar-ho així, però sense cap ànim de posar, o sigui, és quelcom que passa igual a Catalunya que a la resta de l'Estat i m'atreviria a dir que a la majoria de llocs del món. Llavors, fixeu-vos que totes elles fan referència a algunes de les qüestions que operen en la família i són mandats familiars que rebem totes les persones, no? En tant que família. Nada mejor en la vida que una família unida, o sigui, preservar aquesta idea. Aquesta idea dels secrets, fixeu-vos el que us deia abans, no? La ropa sucia se lava en casa, que sí que s'havia comentat molt en relació a la violència contra les dones. Recordeu, fa anys sí que es deia aquesta idea de fer pública aquestes violències quan es donen al si de la família, però molt encapsulat encara en la violència contra les dones, que evidentment segueix sent important, però segueix aquest mite de la ropa sucia se lava en casa també respecte a altres persones que estan patint violència. El padre castiga i la madre para tapar, aquesta idea dels rols diferenciats, no? Aquesta legitimació, fixeu-vos, perquè té un punt pervers, aquesta legitimació de l'autoritat del pare, i aquí doncs, ara en comentarem més, no? Però utilitzant diferents estratègies inclosa la violència, i la mare amb aquest encàrrec d'amortiguar, d'acompanyar, de fer cura quan hi ha això. Evidentment mai d'oposar-se a aquest ordre del pare. La mujer en el hogar és la reina a la que hay que amar, o sigui, definint aquest rol també de cura de les dones i de quin és el nostre paper, i som dignes d'estimació en la mesura que complim aquest rol. De mi suegra, de mi madre segura, de mi... Quin lapsus, no? Això no parlaré específicament de les sogres, el que passa que realment sens dubte és una qüestió que té a veure amb el tema, és a dir, quan incorporem persones a la família, això és molt interessant també, no? Com fem extensiu aquesta qüestió de la incondicionalitat a persones que no hem triat fins i tot, no? Ja està, ho deixo aquí, no entenc actualment un problema de sogra, però sí que entenc que això és complex. De mi madre segura, de mi padre está en duda.
Aquest és molt important, perquè fa referència a una altra qüestió que tindrà molt a veure amb la sexualitat de les dones al llarg de la història, no? Com aquesta idea d'assegurar la filiació, no? vertical del pare, com l'única forma d'assegurar això dins de la família ha estat el control de la sexualitat de les dones. Llavors, en aquesta, deixeu-me dir-ho així informalment, paranoia, no? sobre la possibilitat de que el pare sigui el pare realment d'aquelles criatures, no? Com demostra la paranoia que demostra aquesta cita, evidentment l'única forma de prevenir aquesta situació és assegurar, no? És un control de la sexualitat, un menysteniment, que també anirem apuntant. Madre holgazana, cria hija cortesana, bueno, les dones que estem fora de casa, bueno, no? Cortesana, ja sabeu, no? Estem parlant de l'estigma, del que ara en diem estigma de puta, no? I abans es deia cortesana, no? Llavors, si no està la mare, del pare no diu res, si no està la mare allà sent qui està sostenint la cura, els afectes, l'educació, etc., doncs la filla, que serà diguem, el calco de la madre, doncs serà també callejera, cosa que és altament recomanable, no? Que sigui callejera, més que, vull dir que penso que bueno, li podríem donar la volta i ens podríem reapropiar d'aquesta. I per últim aquesta, no? Hijos i hogar són l'única verdad. O sigui, aquesta idea de quan ens perdem, no? I a més crec que això és bastant interessant en un moment com l'actual d'aquest món tan fluid, i ara anirem a alguns exemples de com la ultradreta està tornant a proposar aquests valors tradicionals, no? Realment hi ha com la fantasia de tenir algunes certeses que ens poden aferrar més a la vida. Llavors en aquesta fantasia de certeses doncs, hi ha aquesta idea de hijos i hogar són l'única verdad, no? Essencialitzant una mica una idea que bueno, pot ser que sigui així o no, no? Però és com un retorn a aquests valors estables i tradicionals. Per tant, jo crec que queda prou il·lustrat, no? Quin és els mandats familiars i què tenen a veure amb el masclisme. Me gustaría ser el perro de un perro, que fuera él quien me sacara a pasear, que me comprara pienso caro, sin complejos, y en un cazo me sirviera agua mineral. Porque si yo fuera una perra, todos estos miedos se disiparían y viviría en armonía y libertad. Creo que toda mi existencia sería mucho más amable y liberal. Esto de nacer mujeres en el tiempo de despentes es difícil, no sé por dónde empezar. Si yo pudiera ser perra, por favor dejadme serlo. Solo pido ir sin correa a pasear. Yo nací para ser perra, por favor dejadme serlo. Pero no quiero llevar nunca el bozal. Que si tengo la cabeza en otro lado los domingos, me dejéis que me apalanque en el sofá. Que si yo ahora fuera perra, juguetona y muy amable, no tendría estos problemas de ansiedad. Que si yo ahora fuera perra, no estaría aquí llorando, que saldría al patio rápido a saltar. Sin embargo, soy humana y me he quedado aquí encerrada, componiendo cancioncillas sin parar. Aunque si yo fuera perra, también compondría mis temas, porque nadie me puede prohibir ladrar. Sin embargo, soy humana y me he quedado aquí encerrada, componiendo cancioncillas sin parar. Pero si yo fuera perra, también compondría mis temas, porque nadie me puede prohibir ladrar.
Hem escoltat a la Rigoberta Bandini cantant la cançó de Perra. També hem escoltat, tal com us havíem dit en el sumari, un tall de veu de la xerrada que va fer la Gemma Altell a les jornades de formació sobre violència masclista en l'àmbit familiar a Terrassa. Esperem que us hagi agradat tant com ens ha agradat a nosaltres. I ara, a continuació, la companya Pili González Agapito ens comentarà l'acte que es va portar a terme davant de l'Ajuntament de Mataró per recordar els feminicidis, que com ja deveu saber, cada 25 de cada mes es porta a terme aquest acte. El del dilluns passat va ser, però, especial. Pili, quan tu vulguis. 25 de novembre del 24, 7 del vespre, l'Ajuntament il·luminat de color lila, al davant, 40 cadires grises, buides, separades entre elles, omplen l'espai. Murmureig de la gent que omple l'entorn. Les cadires representen illes de cases rodejades de carrers. Surten dones vestides negres a pas lent, amb la mirada trista i capcot donen voltes pels carrers. Algunes xoquen entre elles, però no se n'adonen. Unes acceleren la marxa, tenen por, fugen, d'altres, immutables, immerses en el seu patiment. Avança el temps. Algunes seuen una estona, pensant, reflexionant. Una buidor interna s'ha instal·lat en elles. Una música de fons acompanya el patiment d'aquestes dones. La gent de la plaça es manté silenciosa. De cop, canvia l'escena. Les dones, pacíficament, ordenadament, van lligant, posant, arrepenjant mocadors liles a cadascuna de les cadires. El lila, mostra de lluita i símbol de que no estan soles. Les cadires que estaven buides s'han anat quedant envoltades d'aquesta emblema de la consciència de la llibertat i de la dignitat de les dones. La llarga lluita de les dones i criatures assassinades, la llarga llista, de dones i criatures assassinades és llegida. Entre el públic el silenci i la ràbia. Algunes llàgrimes llisquen galtes avall. Un gran aplaudiment solidari amb aquestes dones tanca l'acte. Ens veurem, totes vives, era el crit unànim. Moltes gràcies, Pili. Nosaltres també vam estar en aquest acte i realment va ser molt emotiu. Sí, és un acte que Teixit de Dones organitza cada 25 de mes. I aquest 25 de novembre és especial. I és un acte que també es va fer conjuntament a Bilbao, a un poble de Bilbao, i també es va fer a Santa Coloma de Gramenet. Després va quedar al vestíbul de l'Ajuntament 6 cadires guarnides, també perquè la gent que no va poder assistir a l'acte, que vegi una part de la performance. I queda instal·lat fins al dia d'avui, perquè ja començaran a muntar el pessebre a l'Ajuntament. Però sí, va ser un acte molt, molt emotiu. Efectivament. A continuació tenim un parell d'actes per aquest cap de setmana que esperem que siguin del vostre grat i que hi pugueu assistir. Doncs sí, Pilar. Avui mateix la vocalia de dones de Laia l'Arquera, de l'Associació de Veïns de Pla d'en Boet, presentem una obra de teatre que es titula Decídete Felipa, que és del col·lectiu de teatre Com Vos, les dones de Matagalpa, i serà a 6:45 al Centre Cívic Pla d'en Boet. Esteu convidats, tots i totes. Sí, i una altra activitat que hi ha aquest cap de setmana és l'inici d'unes rutes literàries per la ciutat. Hi ha altres ciutats que ho fan i el promotor de tot això era Llorenç Soldevila, professor d'institut, molt conegut i molt estimat per molta gent, que ens va deixar de fer un parell d'anys de cop i volta i que ell ja havia començat a preparar amb altra gent aquesta ruta literària. La primera aquesta ruta que us deia, es fa aquest diumenge a 11:15 a la plaça de darrere de l'Ajuntament i a partir d'allà es fa tot un recorregut per diversos carrers de la ciutat on en punts determinats autors o autores llegiran fragments d'obres relacionades amb la nostra ciutat. S'acaba al cap d'un parell d'hores, més o menys en el mateix lloc, però és l'inici d'aquestes rutes que es pensen a començar a fer per explicar als escriptors i les escriptores que tenim a la ciutat com parlen de la mateixa ciutat. 2 actes molt interessants, esperem que hi pugueu assistir. I fins aquí el programa d'avui. Aquest ha estat un programa més d'En Veu de Dona, de dones reporteres de Mataró,
on hem volgut aprofunditzar més en el món de la dona, avui conversant amb la Gemma Altell al Bages. Volem agrair la participació a la nostra convidada i també a tots vosaltres que ens escolteu a través de la ràdio i, com no, en Pere Sánchez, que ens ajuda en la part tècnica. Si voleu contactar amb nosaltres, ho podeu fer escrivint un correu electrònic a donesreporteres@gmail.com. Us esperem en un nou programa d'En Veu de Dona. Som Dones Reporteres de Mataró.